L'Ajuntament de Barcelona ha presentat el Pla Barcelona Ciutat Refugi, en què es detalla com es gestionarà l'acollida, l'atenció i el seguiment de les persones refugiades que arribaran a la ciutat a partir del mes de novembre. Ens arriba una informació, insisteixo, no oficial, a través de canals internacionals, que podria arribar aquest primer contingent a Catalunya de 1.200 persones, que entrarien per Barcelona com a lloc d'arribada, com, com a hub, no? com a punt d'arribada, però que després s'haurien de distribuir. No? eh, i que 600 es quedarien a Barcelona i les altres 600 es distribuirien per al territori català. El pla realitzat amb la coordinació dels diferents serveis d'emergència de la ciutat preveu diverses fases d'actuació. En primer lloc, un equip multidisciplinari es traslladarà a les zones de transició per valorar l'estat dels refugiats i preveure els recursos necessaris per acollir-los. Un cop arribin a Barcelona, en la fase de recepció, se'ls atendrà a l'edifici Fòrum, on se'ls oferirà atenció mèdica, social i psicològica urgent durant les primeres 12 hores. El pas següent serà derivar-los als centres d'acollida de la ciutat per orientar-los de manera personalitzada. Després d'aquests 10 dies nosaltres tindrem un informe, tindrem les perspectives d'aquestes persones, què volen fer, cap a on volen anar, com volen reconstruir, quin pensament tenen de tornar a casa seva o de no tornar. Després, els serveis específics faran un seguiment social de cada persona, un procés que durarà entre sis mesos i un any. El procés acabarà amb la derivació de les persones refugiades a la xarxa d'atenció normalitzada. Ada Colau també ha informat que viatjarà amb la delegació tècnica a ciutats que ja tenen experiència en l'acolliment de refugiats per tal de preparar una bona rebuda des de Barcelona.